Avui al Persones F comencem amb una personalitat, amb un personatge i amb un empresari dels més originals del Maresme. És vinculat a la restauració de qualitat, a l'ecologia, a la sostenibilitat i també ara al coworking. Estem parlant d'en Ricard Jornet. Bona nit, Ricard. Hola, bona nit. Com estem? Molt bé. A veure, Ricard, vas estar vinculat a la creació d'un xiringuito que va marcar tendència. Això va ser el 90-93 i estem parlant de La Sal. Sí, va ser un xiringuito que vam muntar l'any 93 i bueno, al principi bueno, nosaltres érem molt joves, vam començar als 18 anys i la veritat és que vam estar 4 o 5 anys com fent un xiringuito normal i buscant una mica el model que ens portés més enllà. No? A partir de l'any 97 vam començar a convidar DJs de fora, d'Anglaterra, alemans, francesos i va ser un... com tots els anys d'èxit del xiringuito, que vam barrejar el concepte de disc-jockey, música, decoració a la platja i copes. I tot això doncs, va crear un còctel que va fer que fos un xiringuito de referència en aquell moment, perquè va ser una proposta nova que ara mateix, a dia d'avui, molts xiringuitos fan, però en aquell moment no feia ningú. I això i aquest èxit, de fet, us va dur més endavant, a finals del 2000, crear un altre projecte com més fort i més potent, que és La Sal del Parador. Sí, l'any 2007, casualitat, ens vam quedar sense sorra a la platja de Mataró. Llavors no vam poder muntar el xiringuito i coincidència, hi havia una concessió que sortia a Mataró d'un restaurant al Passeig Marítim i ens vam presentar i el vam guanyar. I vam començar el restaurant, que ja des del principi li vam donar un enfoc... vam apostar molt per la sostenibilitat, el vam construir seguint els criteris de l'arquitectura bioclimàtica i vam apostar per la qualitat en el menjar. Realment el que volíem és un lloc on tu mengis i mengis com a casa i que quan estiguis a la tarda a casa no recordis que has estat a un restaurant i que et pesa la panxa. No? Aquest era l'objectiu al principi. I res, vam començar el projecte i la veritat és que ara ja portem 7 anys sí. I realment la gent ho valora i bueno, cada cop més anem apostant per la sostenibilitat, vam començar amb l'arquitectura bioclimàtica, després vam incorporar el tema de les matèries primes ecològiques. De fet, també portem uns anys apostant molt per l'eficiència energètica i les energies renovables i ara estem treballant més tota la part dels residus, de generar menys residus, reciclar tot el màxim de coses que podem. Això al restaurant? Al restaurant. I els vostres clients són conscients que sou un restaurant, que formeu part d'una proposta ecològica sostenible? No tots. Jo crec que no tothom que ve a La Sal ve per... Vull dir, aquesta part és un factor més. L'important és que es mengi bé en un restaurant i que es mengi bé i que et sentis... que el lloc que sigui maco i que et siguis ben rebut. No? I jo crec que la part de sostenibilitat és un més a més. Jo, en el nostre cas, la fem perquè hi creiem i perquè volem fer-ho. Sí que després això va creant... Pues, que surtis a premsa o que surtis a la tele per coses que fas que són, pues, que són actualment són innovadores, esperem que d'aquí uns anys ja no sigui novetat i ja sigui una normalitat. No? Fantàstic, aquesta gastronomia de qualitat que deies no volem que pesi a la panxa, és una referència doncs, que tots ho entenem perfectament. Sí. És de caràcter mediterrani, per què vau apostar? Sí, vam apostar, al principi des del principi vam apostar per la cuina mediterrània i el que sí que estem des de l'últim any apostant més pel tema de quilòmetre zero, de proximitat. Hem reduït, doncs, per exemple, aquest any hem tret els xipirons que venien de la Xina, doncs sí. Els hem tret, i hem incorporat els sonsos que venen d'Arenys de Mar. I cada cop més intentem incorporar productes autòctons i de proximitat. I treballar amb proveïdors petits, directes, i és un camí que anem fent pas a pas, que tots, mica en mica, ens va sortint més sector i cada cop és més fàcil fer-ho. Però que fa uns anys era difícil. Et sents emprenedor innovador? Dius, nosaltres quan ho fèiem érem innovadors, esperem que ara cada cop ho siguem menys perquè la majoria de restaurants i d'empreses facin servir aquest tipus d'energies, doncs, aquest tipus de saber fer. Et sents així, un emprenedor social, un emprenedor innovador? Sí, a la part de, sobretot en la part d'energies renovables hem sigut molt innovadors, vam guanyar un premi a Alemanya a la fira més important de les energies renovables, per la instal·lació de la coberta fotovoltaica i sí, acaba sent innovador. L'objectiu no és ser innovador, l'objectiu és intentar fer les coses ben fetes
i a vegades et trobes que són coses que fins ara no es feien. Però sí, des d'aquest punt de vista em considero una persona innovadora. D'on creus que et sorgeix aquest esperit innovador? Doncs no ho sé, jo crec d'intentar fer les coses ben fetes, de la curiositat, de buscar el perquè de les coses, de no intentar repetir models preestablerts, intentar veure si el que estem fent podem fer-ho millor i anar millorant mica en mica. La veritat és que jo crec que en tot cas el truco seria qüestionar-ho tot, no? I replantejar-ho tot. Molt bé, i després d'aquests èxits del Xiringuito de la Sal, la Sal del Varador, ve el Bo de Bici? Això va ser fa un any i mig que vaig entrar... Aquí tinc una participació molt petita i eren dos socis i volien un tercer i llavors vaig parlar amb la Maria i en Jordi i vam muntar la gelateria ecològica a Mataró. I aquí va ser un desig d'ajudar que hi hagués una gelateria ecològica a Mataró, perquè m'encanten els gelats. Sí. I volia que hi haguessin gelats ecològics a Mataró i per sort doncs, ho hem aconseguit. I cada cop doncs, és una cosa que la gent té més èxit, no? La gent valora més i va millor. Vull dir dius, que... m'encanten els gelats, suposo que si t'agrada molt una cosa la saps vendre millor i la saps crear millor, no? Sí, jo crec que això és bàsic. Una part molt important en l'èxit amb l'emprenedoria és fer el que t'agrada, és connectar realment amb el que és la teva passió i intentar dedicar-te a allò que t'agrada. Si no t'agrada, quan vinguin moments d'usos, serà més difícil superar-ho. I la part d'emprenedoria és sempre... La gent a vegades em diu, ostres, que fa 2 anys que he muntat un negoci i no funciona. Uh-huh. Jo no, em sembla que no he muntat cap de negoci que hagi funcionat en els 2 primers anys. Tots he tingut d'esperar 2, 3 anys, 4 anys perquè funcionin. Llavors, jo crec que el primer consell és disfrutar amb el que fas i després, si venen els èxits, doncs millor. No? Però ja com, si no venen els èxits i has estat disfrutant, doncs tot això que tens. Tot això que has guanyat ja. Diuen que ets un empresari atípic. Com gestiones les teves empreses, Ricard? Bueno, típic. Sí, no ho sé. Jo el que intento... Atípic, eh? Sí, atípic. El que intento... En el fons, jo crec que una de les coses és escoltar l'equip que treballem, escoltar els clients i intentar que tothom estigui a gust, tant l'equip com jo, com els clients. I jo crec que és l'escolta i la millora constant. I potser seria el més atípic, bueno, atípic, sí. Poder estar que és... atent a la gent que t'envolta, no? Sí, escoltar i millorar. També una mica és amb la part aquesta innovadora, no? De no... Si algú veus que l'equip li suposa un problema, doncs intentar mirar per què, intentar mirar per què, com es pot solucionar. Si un client et diu una petita crítica, doncs no pensar, doncs mira, aquest client és un maniàtic, sinó intentar entendre què vol dir amb aquella crítica, perquè és un punt de vista que és totalment... Ell és el client i la seva experiència és que no ha sigut bona, no? I llavors és escolta, en aquest sentit, escolta. Perfecte. I ara t'has apuntat a impulsar un espai de coworking aquí a Mataró, a Can Folgueroles. I feu de tot, circ, cooperatives de consum... Sí, aquest és un espai que hem llogat entre diversa gent i diverses associacions, amb la gent de Cronopis, amb el taller d'idees, amb Estudi Mig... I la idea és fer un caldo de cultiu perquè surtin projectes, barrejar l'emprenedoria amb arts escèniques i arts plàstiques. És un espai molt gran, que l'hem llogat, és un espai autogestionat i, de fet, estem encantats que vinguin associacions i gent que vulgui participar del projecte i que vulguin activar projectes allà dins de Can Folgueroles. I, bueno, és un projecte social, li dediques temps, tothom els que estem allà li dediquem temps lliure i és un projecte de ciutat que jo crec que és molt engrescador i que, per sort, de moment estem tenint molt bona resposta. Molt bé, sí, ja veiem que ets un emprenedor social que no para perquè no n'hi ha prou amb un xiringuit, un restaurant, una gelateria, sinó que, a més, podem coimpulsar un espai de coworking i d'arts escèniques. Sí, és feina al principi i després confiem que quan tot estigui més activat serà menys. Ara mateix portem 6 mesos de bastanta feina. Molt bé, i ja per acabar, el factor F d'en Ricard Jornet. Factor F, doncs jo diria disfrutar amb el que fas, constància, escolta i millora constant. Són les 4 claus que crec que qualsevol emprenedor que vulgui tenir èxit hauria d'aplicar. Disfrutar, constància i millora. Sí. Molt bé, doncs Ricard, moltíssimes gràcies, felicitats per tots aquests projectes que tens en marxa i ens veiem aviat. Gràcies, Ricard. Moltes gràcies. Adéu.